En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Doncs comencem aquesta primera reflexió dels exercicis. Ahir ja vam veure una mica la vocació i la missió que Déu li dona a Moisès. I ara ens volem fixar també, arrel del que dèiem ahir, amb la bardissa que crema, no? Aquest foc tan suggerent, no? Veure també com podem tenir la falsa impressió de que Déu no sap ni veu res fins que jo no li digui. És a dir, arrel del text de Moisès, de l'Èxode 3:1, veiem que això no és així, que és Déu qui li està dient, no? He vist el sofriment del meu poble, conec, i per tant he baixat. Està actiu. Li fa saber a Moisès que sap ben bé del que parla i del que sap i del que veu que pateix el seu poble, no? Per tant, no ens fem la falsa impressió de que Déu no sap ni veu res fins que jo li digui. No? Perquè això ja seria com un... No? Si estem, diguéssim, a la llum de la paraula de Déu que sempre va educant el nostre esperit, aquesta és una primera certesa, no? Potser t'has de deixar sorprendre i de dir, no, si conec el que t'està passant, si sé perfectament, i a més, vindré i intervindré, no? Després de la crida que Déu fa a Moisès, deixa el ramat i deixa de pasturar i fa el que Déu li mana. I obeeix, sense veure-ho del tot clar. Per tant, també un altre ensenyament, no? Es fia. La bardissa que crema sense consumir, hi ha una dimensió de misteri. Sempre. En la veu de Déu, en les coses de Déu, hi ha una dimensió de misteri que no puc dominar i que és precisament el que permet que Déu sigui Déu. I això li passarà a Sant Josep, li passarà, no? A qualsevol, a la Mare de Déu, a tothom qui rep la crida del Senyor, li passarà el mateix. Per tant, fiar-nos i quedar-nos en aquell àmbit de misteri en el qual no ho sabem tot. Ahir també ens preguntàvem, no? De què es serveix Déu per atraure'ns? En el cas de Moisès va ser aquesta bardissa que crema. De què es serveix Déu per atraure'm? La meva curiositat, almenys la meva curiositat, i a partir d'aquí deixar-me sorprendre. Quin clam has fet arribar fins a Déu? Quin clam has fet arribar fins a Déu? Com el poble d'Israel, no? El clam dels israelites ha arribat fins a mi, i això commou el cor de Déu. Per tant, demaneu i Déu us donarà. És a dir, que pugi el clam. Quin clam? És que ara tampoc passa especialment res, no tinc cap sofriment així que m'envaeixi l'enteniment, no passa... I això vol dir que no hi ha cap clam, és a dir, ni que sigui de desig de santedat i de progressar en el Senyor i de fer-li més cas i d'anar més de la seva mà i anar més segur, alliberant de les meves inseguretats, etc. No? Jo sóc amb tu. Qui sóc jo? Jo sóc amb tu. Jo sóc el qui sóc. Si tenim el nom de la persona, ja sembla que diem, ja et tinc, no? Jo sóc el qui sóc, estic amb tu. Ja sé que el faraó no et deixarà sortir, però jo intervindré. Ja ho sap tot. Ja ho sap tot. No passa per alt, no ens passi per alt l'expoli dels últims versets del text d'ahir. Quan el poble d'Israel surt d'Egipte carregat d'or, plata, no? De les joies dels egipcis. Anem en compte perquè a la Sagrada Escriptura no hi ha cap verset que sigui com accessori, diguéssim, per omplir. I fixeu-vos, els anys d'esclavatge que passa Israel a Egipte, el sofriment, i ara finalment és recompensat. Les restriccions de la nostra llibertat, no? Quan estem esclaus, ara que veiem tantes restriccions de la nostra llibertat,
aquest fugir d'amos estranys, no? Aquest reunir tresors al cel, aquesta imatge del poble d'Israel sortint carregat d'or i de plata, ni que sigui que el poble, els egipcis deien, marxeu, marxeu, no? Perquè amb les plagues, no? És a dir, marxeu, marxeu. Però hacer de la vida un horno de fundición, és a dir, on a través del que passa, del que visc, del que pateixo, del que sento, anar fonent or i plata. Aquella que no passa, que no sarna, la que està destinada al cel. Pensem-ho. I ara diguem algun text d'aquests que els hem de dir en el primer moment dels exercicis per saber de què estem parlant, no? Fixeu-vos que l'Església, quan anem a missa aquests dies, diu, l'Església ens proposa el camí d'un nou èxode. No? Sempre l'Església està també a imatge del poble d'Israel, el nou Israel, l'Església Santa de Déu, està sempre també pendent del moment normatiu. No? Quin és el moment normatiu? Per nosaltres el baptisme. A imatge del que va succeir al poble quan en les aigües del Mar Roig i el poble passa de la mort a la vida. No? Igual, no? Però anem ara a aquest element més fundacional de l'antiga aliança. No? Dios que nos sacó de la esclavitud d'Egipto. Això és com l'obsessió. No? O sigui, què ha passat aquí? No? Déu mateix ha intervingut i m'ha tret de l'esclavatge on jo vivia, on jo malvivia. No? El capítol 26 del llibre del Deuteronomi, 26:5, diu aquestes paraules que són com un credo, no? Com un credo de la fe d'Israel. No? Mi padre era un arameo errante y bajó a Egipto y residió allí siendo unos pocos hombres, pero se hizo una nación grande, fuerte y numerosa. Los egipcios nos maltrataron, nos oprimieron y nos impusieron dura servidumbre. Nosotros clamamos a Yahvé, Dios de nuestros padres, y Yahvé escuchó nuestra voz, vio nuestra miseria, nuestras penalidades y nuestra opresión, y Yahvé nos sacó de Egipto, con mano fuerte, brazo extendido, con gran terror, con señales y con prodigios, y nos trajo a este lugar y nos dio esta tierra, una tierra que emana leche y miel. Això és com el credo, diguéssim, fundacional del poble, de la fe d'Israel. No? Yahvé nos sacó de Egipto con mano fuerte y brazo extendido. L'alliberament, després els salms aniran cantant aquest alliberament. No? Perdura eternament el seu amor. No? És ell qui va ferir els primogènits, els fills dels d'Egipte, no? I ens va treure a nosaltres, no? D'entre ells, perquè perdura eternament el seu amor. Ell es va recordar de la seva aliança, em va enviar Moisès, el seu servent, a Aaron, el seu escollit, i ens va treure. L'alliberament, el Dios que nos sacó, que sacó a Israel de Egipto, el Dios de nuestros padres. Yo soy Yahvé, tu Dios, yo te saqué de Egipto, de la esclavitud, no tendrás otros dioses fuera de mi. Aquest fonament de la llei, que és l'alliberament d'Egipte, no? El centre de la fe d'Israel, dels salms, d'altres llibres de l'Antic Testament. No? És un fet històric que Israel va reinterpretant contínuament, l'actualitza, i cada vegada que una família jueva es reuneix i celebra la Pasqua, encara que no hagin estat allà passant penúries, esclaus a Egipte i després pel desert, 40 anys i després a la terra, encara que tu no hagis estat allà físicament amb tot això, ara ho tornes a viure, nen, ho tornes a viure, li expliquen els pares, no? I ara això som nosaltres, això és el que va fer Déu amb nosaltres, això és la nostra vida, aquí està tot, aquí s'explica tot, no? Nosaltres diem del baptisme. Però ells tornen a actualitzar, reinterpreten. És més, entenen el que m'està passant en el moment present a la llum del que van viure els nostres pares al desert i a la terra promesa i l'esclavatge d'Egipte. Es va parlar en aquell moment i segueix parlant avui. Imagineu, això és un fet històric. Nosaltres estem parlant de la paraula viva de Déu.
no? I del sagrament del baptisme. A la nit de Pasqua, no? La vetlla pasqual, no? Anem revivint, no? Tots aquests fets de l'antiga aliança, no? Que acaben en l'home nou, no? El qual ens porta el Senyor amb la seva resurrecció d'entre els morts, no? Éxodo 1. Les impusieron capataces para oprimirlos con duros trabajos y así edificaron para el faraón las ciudades de Pitón y de Ramsés. Los egipcios esclavizaron brutalmente a los israelitas y les amargaron la vida con dura servidumbre. Trabajos del barro y ladrillos, del campo y toda clase de servidumbre, los esclavizaron brutalmente. I fins i tot el control de la natalitat, no? És a dir, el faraó, no? Que es matin tots els nens barons que neixin dels hebreus, que ja és un poble massa gran enmig d'Egipte, no? Y ordenó a sus hombres, ¿no? Todo niño recién nacido, arrojadlo al río. I a les niñas dejadles en vida. No podem entrar, però després també tota la qüestió femenina, com es posa en marxa també en el poble hebreu i Egipte, no? Les dones per salvar la vida. Però la figura de Moisès, en aquestes circumstàncies, no? Sabeu, aquestes pel·lícules que a vegades hem vist, no? Que doncs, el posa la seva mare en un cistell i el deixa riu avall. I la filla del faraó el veu. La filla del faraó el veu i el treu el cistell, el rescata, veu un nen i justament amb una hebrea, diguéssim castellà, fent feines, li diu, encarrega't d'ell, i és la mare. No? I representa que la filla del faraó l'adopta, no? I l'educa a Egipte, en l'ambient reial, no? De la cort. Éxodo 2:11, un día cuando Moisés ya era mayor, ya crescut, salió donde estaban sus hermanos, los hebreos, y vio sus duros trabajos, y vio también como un egipcio golpeaba a un hebreo, a uno de sus hermanos, miró a un lado y a otro, y viendo que no había nadie, mató al egipcio, y lo enterró en la arena. Mató al egipcio y lo enterró en la arena. Cuando el faraón se enteró del hecho, buscó a Moisés para matarle, ¿no? Pero Moisés huyó del faraón y se refugió en el país de Madián. I després, quan està aquí a Madián, no? També va allà a un pou on està Moisès i van unes noies a treure aigua i hi ha uns pastors que les comencen a maltractar i ell, amb un gran sentit de justícia, fins i tot és capaç de matar per una injustícia, doncs també les defensa. Y llavors ellos quan tornen a casa diuen un egipcio nos ha librado de la mano de los pastores. I Jetró crida Moisès, l'admet a casa seva, li dona una de les seves filles i és on vam començar ahir. I està pasturant el ramat, no? De Jetró, del seu sogre. Moisès, que és el que van treure de l'aigua, és el que després traurà de les aigües el seu poble. La irrupció de Déu. Moisès serà, en nom de Déu, l'alliberador. Éxodo 6:6. Diles a los israelitas, yo soy Yahvé y por tanto os libertaré de la opresión de los egipcios y os liberaré de su esclavitud, os rescataré con brazo tenso y grandes justicias y os tomaré por pueblo y seré vuestro Dios y conoceréis que yo soy Yahvé vuestro Dios, el que os liberta de la opresión de los egipcios. Dios escuchó sus gemidos y se acordó de su alianza. I llavors el que veiem ahir, no? He visto la aflicción de mi pueblo en Egipto, he escuchado su clamor, conozco sus sufrimientos, he bajado para librarlo, para subirlos a la tierra, una tierra buena y espaciosa que emana leche y miel. El clamor de los israelitas ha llegado hasta mí. He visto la opresión, te envío para que saques a los israelitas de Egipto. Mira, aquí, ¿no? Dios escucha el clamor. Bé, pues, así dice el Señor, Dios de Israel, deja salir a mi pueblo. Quan es presenta ja Moisès davant del faraó i li diu, mira, que Déu ens ha dit que hem d'anar cap allà al desert per adorar-lo.
cosa que també li feia molta impressió, perquè clar, anar davant del faraó i demanar-li això, deja salir a mi pueblo. El faraón responde, ¿quién es el Señor para que tenga que obedecerle dejando marchar a los israelitas? Pues, ¿y tú de qué vas? Ni reconozco al Señor ni dejaré marchar a los israelitas. Els esclaus, els que feien les feines, no? Com tots els faraons del món, que s'oposen i que perduren, no? Bé, després les plagues, no ens podem entretenir, no? De quina manera va castigant Egipte fins que al final, per força, al final el faraó cedeix i deixa sortir el seu poble, no? El poble de Déu. Ara mirem com això, en els exercicis, ens ho podem més o menys anar aplicant. En la història de l'antiga aliança, en el nou Israel, l'Església Santa de Déu i en mi, batejat en Crist. Quines ressonàncies té això? Mireu, primera, hem de sortir. Sortir per entrar en una nova situació. Aquesta és la dinàmica de la vida cristiana. Estic sortint per entrar en una nova situació. Sortim d'una situació d'esclavatge, de pecat, de tenebra, per entrar en una situació de llibertat, de gràcia, de llum. I això passa en una setmana, en 5 anys, en 10 mesos, en una tarda, en 5 minuts, quan vaig a confessar-me. Quan celebro el sagrament de la penitència, de la confessió, passa això. És a dir, entro, surto, no? Surto d'una situació de pecat, de tenebra, d'esclavatge, i després el sacerdot diu, jo t'absolc dels teus pecats en el nom del Pare, del Fill, en la veu de l'Església, i el mateix Crist, doncs ja tinc, no? Una nova situació de llibertat, com un regal del cel, no? Pel perdó de Déu. Un element nou, també, després d'això, després de sortir, la Pasqua, el caminar, el desert, sortir i un llarg camí pel desert. Per tant, sortir és una experiència fonamental en la nostra vida humana, si ens fixem, És a dir, sortim del cim etern. Ja surt. Sortim del cim etern. I això ens marca tota la vida. És una autonomia que anirà creixent, Després l'adolescent ja donarà un cop de porta al lavabo i li dirà, mama, fuig d'aquí ja, no et necessito. També té aspectes negatius, no? Però una autonomia que va creixent. Hem d'assumir el risc de ser lliures. Hi ha un salm que diu, tothom celebra al voltant meu el goig de veure'm lliure. Realment, els psicòlegs diuen molt això, no? Que des del sortir aquest primer, el cim etern, fins a aquesta autonomia que va creixent, fins a que volem perdre seguretats, no? Quan un nen plora com a expressió de vida, què és el que plora? Por per la seguretat que ha perdut? A vegades som nens així, no? Que ploren, però ploren perquè ens trobem molt insegurs, no? La vida és sortir d'una situació, d'una edat, d'unes circumstàncies per entrar en una altra situació. El nen surt de la protecció dels pares, s'incorpora a un grup d'amics, el jove surt, va a la universitat, ja s'independitza, ja fa la seva pròpia família, la seva pròpia llar, passen els anys, una transformació més gran, no? I al llarg de la vida, aquest sortir per entrar moltes vegades en un desconegut, que no sabem, perquè clar, jo m'he casat, però no sé què passarà, no? O sigui que un va decidint, no? Però això és un camí, no? Cap a un procés també una mica desconegut. Mireu, el camí de Santiago, quan fem el camí de Santiago, no? Doncs, per exemple, aquest posar-se en camí, el caminant, es mou, no està quiet. L'ésser humà es proposa metes, no? Fites altes, no? Va, anem cap aquí, anem cap allà, ara pugem aquella muntanya, ara l'altra, no? Entrem i sortim contínuament
Entrem i sortim moguts per l'esperança. Hi ha moments que també és fàcil, quan diuen, i els joves tenen moltes il·lusions i tal, ja aniran caient, ja. Llavors, a vegades és veritat. La vida moltes vegades ens va tancant el pas a que entrin il·lusions. Ja no diem sobrenaturals, sinó il·lusions. La vida monòtona, la vida gris, el pragmatisme gris de la vida ordinària, que no em diu res. Això és el més trist, però un home de fe. És el més trist. No? I després, a més, la curva biològica, no? Perquè un es va deteriorant, no? Però tenim una dimensió espiritual que no es fa malbé, al contrari, que va creixent. Encara que el cos vagi avall, la vida espiritual va amunt, no? De glòria en glòria. Per tant, sempre hem d'anar madurant en llibertat, en apertura a aquella terra promesa i misteriosa que ens espera i que el Senyor em vol donar. Quina és la meva terra promesa? Què és el que el Senyor em promet? No? Perquè jo, amb el meu èxode, sortint, no? Camini i arribi a la terra promesa. No? D'on surto? De quina situació surto? Egipte, Egipte és l'opressió, ja ho hem vist, no? En aquests textos que hem dit així ràpid, és l'opressió, és la manca de llibertat, és l'esclavatge, sortir de treballs forçats, sortir d'una terra que no és la meva, per entrar allà on Déu em vol, no? L'accent el posem sempre en el sortir, Sempre resulta més clar el present que un futur que està per conquerir. Sempre tenim com més clar el present, no? El futur, i ja sabem, no? Que el passat el té la misericòrdia de Déu, el meu present és on es juga tota la meva relació amb Déu, perquè el futur, com que encara no el tinc, no el veig, l'espero, Déu me l'anirà donant, però la meva relació amb Déu no es juga amb les meves imaginacions sobre el futur, per maques que siguin, es juga ara. No? Per tant, la terra en la que haig d'entrar és la meva realitat, no? Aquesta gran riquesa que Déu em dona avui, en el meu avui. No? Bé, doncs pensem-ho, ara en aquest primer moment dels exercicis, no? És a dir, moltes vegades pensem, no? Si em confesso els meus pecats, per exemple, en el sagrament de la penitència, després si faré els mateixos, potser, més tard o més d'hora, acabaré pagant. Tot això per què serveix? I ens ve el dimoni de la utilitat. No? Això per què serveix? Això no serveix per res? Això tirem. No? Avui estem molt fets a moltes coses que si això no serveix, ho llenço. No? Per què serveix la gràcia de Déu? No? I això Sant Joan Maria Vianney, el cura d'Ars, deia, no? Se piensan que por pensar que mañana volveré a pecar, tarde o temprano, y por tanto, ante la imposibilidad de aquella máxima de no pecar ya nunca más, se creen, ¿no? Que Dios no va a conceder la gracia para hoy, porque Dios es el primero que no piensa en los pecados de mañana. Dios no piensa en los pecados de mañana, piensa en la gracia que te va a dar hoy, y lo que vas a poder hacer con esta gracia. Ja està, escolta'm, és que per què pensem tant? No? Si al cap de 5 dies i de 10 o de 20 tornaré a pecar, no? Amb la meva mare a casa, a la universitat, amb els estudis, amb la puresa, amb això, amb l'altre, amb les meves il·lusions, amb falta de fe en la providència, amb que Déu... Si tornaré a pecar de tantes maneres, tot això per què serveix? No? Hem de sortir, no? D'aquestes pobreses nostres, que a vegades són només així conceptuals i mentals, i entrar en aquella terra on sé que trobaré Crist, el Senyor. I amb ell, tot, el que pugui no només imaginar, sinó la meva realitat humana i més gran, en el sentit perquè no hi ha res de Déu que no em faci més home, no? Més dona,
no hi ha res de Déu que no humanitzi plenament la meva vida i que no la porti a plenitud. No? Tenim la sort de que no ens portem una vida religiosa o cristiana, sinó que vivim la relació amb Déu més plena que es pot tenir sobre la terra, a través de Jesucrist, el Fill de Déu. No? Doncs pensem-ho, us deixo aquí un text de Sant Agustí, una pregària de Sant Agustí, si us ajuda, no? L'aneu pregant, i sobretot amb això que diu aquí en aquesta frase que diu: como no hallo palabras para glorificaros dignamente, os suplico no miréis tanto a lo que ahora digo, cuanto lo que deseo decir. Si la nostra pregària a vegades diu el que diu, però Déu que em fa desitjar el que em vol donar, primer em fa desitjar el que em vol donar, és el que ja m'educa de tal manera que un sant, com Sant Agustí, ja capta això. No mires tanto lo que ahora digo, sino lo que deseo decir. I potser no dic, no? Però està en el desig de la meva ànima. No? Bé, doncs que aquesta sigui una mica les pistes d'aquest matí.